A la Caixa vam signar el Pla d'Igualtat el passat mes d'abril. Han passat 4 anys des que la Llei Orgànica per la Igualtat Efectiva de Dones i Homes obligava l'empresa a la seva elaboració. Però a la Caixa ens hem trobat amb una direcció més preocupada pels reconeixements distintius i certificats que per l'elaboració d'un pla d'igualtat amb objectius i mesures concretes. Tot i amb això, Comissions Obreres no hem parat de treballar per tenir una eina que millorés la presència de la dona als equips de direcció i permetés avançar en la igualtat entre dones i homes a la Caixa. I a la fi hem aconseguit tenir un pla. Aquest pla ha de significar la igualtat de tracte i d'oportunitats de tota la plantilla. Però de quina situació partim? Partim d'una situació on hi ha una marcadíssima diferència entre els nivells 1 i 4, on el nombre d'homes triplica el nombre de dones, en contraposició amb els nivells del 12 al 8, on són les dones les que en nombre tripliquen els homes. Esperem que a la foto del proper any ja es comencin a veure atenuades aquestes diferències.